Hola, sóc Sonia Bravo i avui et porto la meditació El nostre temple. Gràcies a aquest moment de consciència aprenem a recordar i a cuidar el nostre temple, el nostre cos i a honrar la vida que ens ha estat donada. Troba la teva postura més còmoda, assegut, asseguda, tombat, tombada. Amb la teva base connectaràs amb la terra, amb la coroneta connectaràs amb l'eteri. La teva esquena ha d'estar ferma com una muntanya, però flexible com una canya de bambú. Esquena oberta, espatlles relaxades, braços relaxats damunt de les cames o al costat del teu cos si estàs tombat. Col·loca la teva mirada a l'entrecella. La llengua al paladar superior, darrere de les dents superiors. I et demano que col·loquis un somriure als teus llavis. Inhalant i exhalant conscientment, observant com entra el prana, la vida, dins del teu cos, com es mou. A l'inhalar i com es mou a l'exhalar. Inhala i exhala conscientment per el nas. Sent com es mou el teu cos en cada inhalació i en cada exhalació. Observa'l com si fossis un detectiu. Potser la inhalació és diferent a l'exhalació. Potser no, potser són iguals. Pots observar quina temperatura té l'aire a l'entrar i el sortir. Observa com et sents amb aquesta respiració, si t'és còmoda o no. Molt bé. L'oxigen a l'entrar al teu cos regenera les teves cèl·lules, les sana. L'oxigen, quan entra al teu cos, amb la teva respiració conscient, fa un petit massatge als teus òrgans interns. L'oxigen, el prana, ens dona vida. És el nostre alè vital. Aquí i ara. Cada múscul, cada os, òrgan, cèl·lula del nostre cos forma part del temple que som. Cada un de nosaltres se'ns ha confiat un lloc sagrat per cuidar-lo i honrar-lo.
Porta la teva atenció a la teva respiració, al present, que ens permet recordar la nostra autèntica naturalesa. Ens permet recordar qui som de veritat. Inhala i exhala, sentint tot el que estàs sentint. Inhala i exhala. Sigui el que sigui, sense jutjar. A vegades no complim amb la nostra missió, ens desviem, ens oblidem de la importància de cuidar aquest temple sagrat, que és el nostre cos. Fes un petit escaneig corporal per ser conscient d'ell, del lloc que ocupa, de la seva presència, d'aquest temple en el que vius. Començant pels dits dels peus. Observa'ls. Si necessites, pots obrir els ulls o fer-ho amb els ulls tancats, sentint la seva presència. Els dits dels peus, del peu esquerre, del peu dret. El peu dret, el peu esquerre. Sent la seva presència. Pugem a les cames, genolls, l'esquerra, la dreta. Sent la seva presència. La teva cadera. Les extremitats inferiors ens ajuden a caminar, ens sostenen. Arribem al tronc, la columna, els braços, les nostres extremitats superiors, les espatlles, els colzes, els dits de les mans, la dreta, l'esquerra. Aquests braços que ens ajuden al nostre dia a dia. El coll de cervicals, el cap que sostenen, la nostra cara, tots els músculs de la nostra cara, els llavis, el nas, els ulls, el cuir cabellut, tota la pell que cobreix el nostre cos, el nostre temple. No ens n'oblidem d'ella, és molt important. Com et sents en aquest moment? Gratitud i amor per aquest moment, sentint l'alè vital
que ens omple i ens renova, ens restaura, ens sana. Aquí i ara, amb la nostra respiració conscient, connectem amb la nostra essència. Connectem amb la consciència per recordar que hem de cuidar el nostre temple, el nostre cos, i honrar la vida que ens ha estat donada. Que aquesta és la nostra casa. Com la cuides? És suficient? Podries fer-ho millor? Sense jutjar. No passa res. Només has de ser conscient. Inhalant i exhalant aquesta sensació amb amor i gratitud per tu, per fer consciència del teu temple. Inhalant i exhalant amor. Inhalant i exhalant amor. Queda't aquí uns instants més. Si ho sents, pots fer-te una abraçada a tu mateix, a tu mateixa, per ser més conscient del teu cos, que està aquí i ara, que és la teva casa, que l'estimes, per sentir-te. Des d'aquí, amb amor i gratitud per aquest moment viscut, per aquesta consciència que ara tens del teu temple. Inhalant i exhalant conscientment per tornar a ell, aquí i ara. Sentir com es mou l'espai que ocupa. Pots anar movent lentament el teu cos per anar sortint d'aquesta meditació. Començaràs pels peus, els dits, els ditets de les mans, les cames, els braços els pots estirar per damunt del coll, del cap cap a un costat, cap a l'altre.
I quan sentis, podràs obrir els teus ulls. Gràcies. Namasté.